Hem tastat callos per mig Catalunya. Entre el Miguelón, la Masia del Pla o la Braseria Martí, en tenim ja, crec que 5 o 6. Ens faltaven els de Constantí, que ens han recomanat moltíssim, que fa 50 anys que fan la mateixa recepta. Així que aquí et deixo un dels meus top 5 de callos de Catalunya, on podeu menjar uns callos de manual com aquests. Canviem els coberts, la Maria ens fa canviar els coberts perquè venim de menjar peix i ara mengem carns. Ei, detallets, hostaleria. Els callos de xai, que a part del callo de xai, aquí hi ha una altra cosa que m'ha fet molta il·lusió veure, que és la pota del xai. Perquè peus de porc sí que n'heu jalat, però pota de xai és més complicat de trobar-ne. És més delicadeta, més petita, no n'hi ha tanta com peus de porc. Oh, molt bona. És molt suau, molt sutil, molt fina de gust. I la salseta aquesta dels callos té un puntet picant que jo crec que és com han de ser els callos. Un punt picant. I molt bons, tu. Molt tendrets. Callo, que al final és de tripa, en cas de xai, ja és molt fi, de textura, de sabor. És molt més finet el que us deia abans, que el callo de vedella. Tot i que a mi potser m'agrada més el callo de porc, perquè és més complicat de trobar, però és exclusiu. Anem a tastar el guisat. Són callos de porc, és tripa de porc, no de vedella. Estan guisats amb xoricet, ja es veu aquí el xoriço, es veuen talls de pernil, la salsa molt ben lligada. El més habitual amb els callos és trobar-los o de vedella o de xai, potser són els més amables, no? Tripa del porc és una mica més petita que la de vedella, també és una mica més ferma. Però així guisats com estan, queden tous. Sí que és veritat que molts cops el callo de vedella s'acompanya de capipota, que és aquesta part més carnosa, més gelatinosa. En aquest cas, això és només el callo, és un cant de callos autèntic. Té sentit el fet que porti pernil i xoriço, li dona un gust més pujat com de porc, més que de porc, un gust pujat de pernil i acompanya molt bé. A més es veu, quan està tallat, tot apunta que ho han tallat aquí perquè els talls són molt irregulars i es veu com segurament ho fan tot aquí a casa. Callos de porc a vegades costen, però hòstia, estan molt ben guisats i això està per sucar i pa. Què, tio? Per on arrenquem pels callos? Vinga, arrencarem amb els callos, que és com un clàssic ja. I el Miguelón ens va dir que es devia que pegar el hocico. I ara en Pitu ens ho confirma. Callo de vedella. Sabeu que ens estem tornant uns experts en callos, tu, entre els de porc, els de vedella, els de xai. Molt tendres. El Pitu ens ha dit que eren un punt picants. Per mi aquests callos, pel meu gust, tenen el picant perfecte. Sí que són picantons, són una mica marxosos, però a la gent que no els agrada el picant, jo crec que els pot tolerar. Mira, són uns callos que estan a mig camí entre la gent que no li agrada el picant i la gent que sí que ens agrada, perquè són marxosos, però es deixen menjar. Estan molt tendres, molt ben guisats, i el callo, sabeu que ell fa allò a vegades, si no està ben net i ben guisat, que fa com un gust. Doncs aquests estan de conya. Escolta, crec que podríem fer un rànquing de callos que ens hem menjat, perquè ja en portem uns quants, però aquests van molt al capdavant. Collons. Et veus el fum o no? Hòstia, és com que fa fred, és de conya per escalfar-te les mans. Ració generosa, Aquests decorats així classicots, aquí dins del julivert, i aquí han fotut el vermell dolç. No vulguis que no, és que han mimat una mica l'emplatat, no? Dintre de... Hòstia, de la senzillesa de posar una mica de julivert i pebre vermell dolç, es veu que hi ha mimos, que està cuidat i això reconforta una mica l'ànima. És una barreja de callo i capipota, que és el més tradicional quan fas aquest tipus de guisat. Sí que és veritat que a mi, això és una opinió personal, m'agraden un punt picant. Però aquests són uns callos per tots els públics de conya. Estan tendres, estan ben guisats, però mantenen la mossegada. A mi quan el callo és massa tendre, que s'ha guisat molt, doncs no mola tant. En canvi, quan mantenen un punt de firmesa, com aquest, ara he enganxat un punt que és una mica picantó. Excel·lent, un picant molt lleuger, sobresutil, molt bo. Estava veient que tenien com carn picada, i és el xoriço que està desfet dintre del sofregit. És una cosa que mola, perquè en comptes de trobar-te el tros de xoriço, te'l vas trobant a trossets, a cada forquillada, i és una manera guai d'integrar-lo. Escolta, m'han agradat molt.
Va a salir con muletas por la puerta ahora mismo. Le voy a hacer un risotto y uno de los mejores callos del mundo, chaval. Eso sí. Vas a flipar. ¿Cuántas horas? ¿Cuántas horas? Son 7 horas y media, reducción de concentrados sabores con todo ibérico. Cada mastillo tiene su librillo. Esto ya no se puede mejorar más de sabor porque ya tienes la sobrasada fundía ibérica. Ah, sobrasada, ¿eh? Fundía ibérica en los callos. O sea, que te quedan pegados los hocicos. Los hocicos, eso que decías tú. Como digo yo. Claro que sí. Tú no sabes dónde te has metido. Ara voy a venir jo per acá, ja veràs. Vinga, i ens ha dit el Miguelón que tenia els callos en marxa, que fan 50 quilos de callos a la setmana i tanquen 2 dies. És a dir, imagineu la quantitat de callos que serveixen. Fan una olor que és espectacular. O sigui, d'aquí estic salivant de fa estona. Ha sigut només portar-los i això ja es veu, hòstia, es veu una salsa consistent, el que diu el Miguelón, reducció, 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 hasta que se me pega el 5. Realment em fa molta curiositat tastar aquests callos. Mira que n'hem provat fins a dia d'avui, però crec que és el dia que estic com més expectant a l'hora de provar el plat. Són molt bons. Anem per parts. Són uns callos molt ben guisats, amb molta salsa. Tenen un puntet picant apte per tots els públics, us diria, no és allò un picant de l'hòstia. I tenen un gust pujat que pot recordar el xoriço, però que també és de la sobrassada. És a dir, aquest gust com a pebre vermell, d'embotit, que has estat rostint el xoriço, la sobrassada, molta estona deixant el seu greix. Buah, xaval. Tenen molta potència de sabor, molta. La salsa té una intensitat molt bèstia. En positiu, eh? És a dir, són bons. Són molt bons. Joder. Inclús només la salsa i és un xute de gust, de callo de porc ibèric, molt bo. Sabeu quan tasteu una d'aquelles salses densa ben reduïda, que té una potència de sabor com de l'hòstia, doncs seria el que passa aquí a cada forquillada. Cada forquillada és una explosió literal de sabor. Realment ha valgut la pena venir a tastar els callos del Miguelón. De vedella, de porc, de xai, ja tenim tota la llista. Ara el que em falta és que tu em diguis algun lloc també de callos perquè hi pugui anar, que estigui a prop d'una carretera, jalar, disfrutar-los i compartir-ho amb tothom. Així que vinga, callos i carretera i manta. Els guisats, per això, tu no diuen que és millor d'un dia per l'altre? Sí, sembla, tots aquests, menys els peus que els hem cuit avui, que ahir no em van quedar, els callos són d'ahir, que ja es veuen reposats. Tenim un problema amb els callos, sempre en demanem, i ens fotem un plat i diem, no agafa... I sempre acabem picant, tio. Jo els faig molt picants, Molt picants? Aquests són els d'ahir, que estan més reposats. I aquests remanen els d'avui, I aquests són els que he cuit ara i els tindré per dilluns al dematí. Els càlculo és diferent. Hòstia, molt bé. És el mateix callo, és el mateix cap i pota, però aquests són fets d'ahir al dematí i avui estan més sentats i aquests els fotrem a la càmera i dilluns crec que estaran... Reposin, de puta mare. I això igual, aquest fricandó és el d'ahir, se l'hem escalfat ara aquí i aquest és el que hem fet avui, que si no fa falta que no gastem aquest el deixem per dilluns.